Seria si tenen previst algun pla per dies de calor, piscina gratuïta amb algun dia puntual. Si tenien prevista la gratuïtat per als usuaris de la piscina durant la ola de calor. Posar la piscina gratuïta seria, crec, una errada brutal. Que la piscina té un aforament de 440 persones, només amb uns abonaments que hi ha d'aquest any per persona de 1.159 persones i amb un equipament que està una mica en precarietat. No és una piscina de lúdica, és una piscina olímpica, que és molt antiga, però és que fer una piscina nova no és barat. I fer una piscina nova, jo crec que si es promet fer una piscina nova no es complirà, perquè bàsicament fer una piscina nova o reformular sencer tot aquell espai, mínim t'aniràs al 1,5 milió d'euros, 2 milions, que és molt difícil o per no dir impossible. Nuestras poblaciones vecinas están bajo unos precios en los equipamientos, en este caso de la piscina municipal, y Cerdanyola, por ejemplo, están en 5.40, Ripollet 5.60 y Montcada estamos en una tarificación de 7.50. Si tienen ustedes previsto la regularización de estas tarifas, y como bien ha explicado el señor Vilalta en su anterior intervención, le íbamos a preguntar si tenían prevista la gratuidad para los usuarios de la piscina durante la ola de calor. Es un precio que se puso porque el gobierno anterior apuntó y estuvo enfocado a que la gente se sacara el bono de la piscina y pusiera un bono caro, o sea, una entrada cara para que no viniera gente de fuera. Montcada té 37.000 habitants i només tenim una piscina amb 440 persones d'aforament. Per tant, es queda petita. Per què no s'ha pensat durant tots aquests anys que portem 10, 15, 20, el que sigui, en construir també una altra piscina. Sí que és cert que podien posar parcs aquàtics. A Mollet, per exemple, s'han posat una espècie de fons que van traient aigua.